Hola, sóc Eugenio Viñas i sóc periodista. M'he recordat que em falten 30 crèdits per acabar la carrera i sempre trobe alguna excusa per no acabar-la. Vos presente la d'enguany. Please play. Please Play. Avui parlem amb una artista que és un clamor, Maria Arnal, i amb dos dels nostres creadors més internacionals, la il·lustradora del da Ana Oncina i el cineasta il·licità Chema García Ibarra. Estrenem una de les cançons d'Àlex Blat en viu i molt, molt més ja. Este serà el primer cap de setmana en mesos que podem eixir per la nit, perquè s'acaba el toc de queda, s'obre l'oci nocturn i per fi podem tornar a les discoteques. Així venen, sobretot, els professionals dels locals que ara tenen la seva oportunitat de divertir-se. Bé, algunes tancaren fa molt de temps i eixes no tornaran. Això sumat a que d'ací no res arriba l'estiu. S'acaben els exàmens. I clar que sí, arriba l'hora de prendre el sol, dels banyadors de la platja i que, segons s'ha llegit, en juliol comencen a vacunar als de la trentena. Això només pot significar una cosa: festa. I això ens enfronta al gran dilema del nostre temps. Festa amb coneixement? O serà un tot per l'aire? No tengo miedo. I la població eixirà en estampida de casa sense mirament. En 1967, en San Francisco, als Estats Units d'Amèrica, enmig de l'ebullició del moviment hippie, es va produir l'estiu de l'amor. I jo tinc la teoria que 54 anys després, així anem a viure l'esclafit col·lectiu de l'amor. Però en compte de Golden Gate i floretes, així tindrem Assut de l'Or i mascaretes. Allà sonava All You Need Is Love dels Beatles i així el que sonarà serà el Ja no fa mal de La Fúmiga i Samantha. O bé, cadascú que cante el que li vinga de gust. De papá, todos quieren ya viajar, vamos de paseo. Pel carrer m'imagine molt de color i purpurina com canten ginebres. Cosas moradas, aquí tienes otra típica canción. I què penseu, que nosaltres no anàvem a tindre el nostre festival amb guitarres a l'estil de Woodstock? Doncs per a tancar l'estiu, en setembre tenim Mongo Rock en Xàbia. I per a recuperar el to físic, en agost, si aconseguim que ens baixen la llum i tindre l'aire condicionat, podrem tirar-nos a casa per tornar a veure uns Jocs Olímpics de l'amor. Amb tant d'amor, vos quedarà temps per a veure Please Play? Endavant! Crec que tots coneixem Croqueta i Empanadilla, els dos personatges amb els quals es va donar a conèixer la nostra següent convidada. Ella és Ana Oncina, il·lustradora i historietista, nascuda a Elda, al Vinalopó mitjà, fa 31 anys. Més de 100.000 persones segueixen cada dia les vinyetes d'Ana Oncina en les xarxes socials. Inspirada en el manga i en l'anime, el seu estil és inconfusible. I fins i tot la revista Forbes la va triar fa uns anyets com una de les artistes més influents. Hola Ana, benvinguda a Please Play. Muchas gracias, bien hallada. Gràcies. Comencem, Anna, parlant dels teus personatges fetitxe, perquè portes, jo crec que 6 anys, molt de temps, fent històries de Croqueta i Empanadilla, i la veritat és que tinc el dubte, perquè després d'escriure tantes històries, com és la teua relació amb aquests personatges? Pues ha tenido altos y bajos. Ahora muy bien, porque la verdad es que ha sido, bueno, unos personajes con los que empecé con mucho cariño. Luego sí que es cierto pues que vinieron muchos libros seguidos y me entró como miedo a quemar a los personajes, a encasillarme mucho y quise explorar otros ámbitos. Y bueno, ahora que los he vuelto a recuperar, muy contenta. I d'alguna manera, la sensació des de fora és com si els fans i les fans no et permeteren abandonar-los, no? D'alguna manera tens aquesta exigència. Un poquito sí,
Sí que hubo, bueno, y sigue habiendo, ¿no? Como esa demanda, que aunque siga haciendo otras cosas, me siguen viendo Croqueta y Empanadilla. Y bueno, fue también un poco la razón por la que decidí recuperarlos y seguir haciendo historias con ellos. Però és cert que va ser molt sorprenent l'impacte d'estos personatges i de les seues històries a nivell internacional. Jo no sé si tens controlat de quants països et segueixen per esta sèrie. En algunos países sí salió, en Francia, en Italia, en Estados Unidos, que bueno, al estar traducido al inglés, creo que lo distribuyeron por diferentes países de habla inglesa, porque me llegaron fotos de Australia de Croqueta y Empanadilla, y bueno, y en Argentina también salió otra edición distinta a la española. I enmig de tot això, en 2017, la revista Forbes, que ho deia a l'inici, et va triar com una de les joves referències europees, de les artistes més influents. El fet d'aparèixer en eixa llista va tindre alguna conseqüència que tu notares a la teua carrera? Sobre todo a nivel visibilidad, ¿no? Pues sí que es cierto que hubieron entrevistas, se interesaron medios quizás con más proyección, la televisión incluso, que claro, el sector del cómic es un sector un poco que bueno, sí que tiene su visibilidad, pero no demasiada, ¿no? Entonces sí que por ese motivo sí que hubieron más entrevistas y más visibilidad de mi trabajo. No sé si algun amic d'Elda et va telefonar per a que li passares diners i algú va pensar que ja pràcticament t'havies fet milionària. Bueno, fue como la pregunta, ¿no? Clave de bueno, pero esto no es lo de la gente rica. Y yo, pues se supone que sí, eso es lo que yo creía que era Forbes, pero no, formo parte de otra lista. Formes part de la llista de persones que admira les cultures i els països de Japó i de Corea. Són per a tu una influència? Primer de tot et pregunte, has viatjat allà moltes vegades? He viajado solo una a Japón y a Corea, fue en un mismo viaje. Y sí, la verdad es que siempre he tenido mucha influencia porque crecí leyendo manga, ¿no? Y entonces yo creo que a partir de ahí ha venido toda mi pasión tanto por el cómic como por la cultura asiática. I quins serien els 3 títols que dins de la cultura manga que tu penses segur que més t'han influït, que et venen al cap ràpid? Un manga que recomiendo mucho es Sunny de Taiyo Matsumoto. Y luego sí que es cierto que bueno, que al final yo me nutrí mucho de mangas muy de la época, ¿no? De los 90. Y al final pues Ranma de Rumiko Takahashi o La familia crece de Wataru Yoshizumi son un poco como las series que me captaron y que yo dije, ostras, que hay un mundo femenino, ¿no? De mujeres que se dedican al cómic. Quan viatges per ahí, fas fotos o fas esbossos? T'agrada prendre notes? Aprofites els viatges per a inspirar-te o només per a relaxar-te? En Japón concretamente, y bueno, y a partir de Japón sí que he conservado esa costumbre de llevarme una libreta y ir haciendo dibujitos, acompañándolo con fotos y anotándome, porque además del viaje de Corea y Japón luego me autoedité un libro de viaje. Aparte compartí ese viaje con otras compañeras del mundo del cómic y bueno, nos fuimos 5 dibujantes y locas por Japón y fue súper divertido. I quan vas arribar als 30 vas fer un llibre que va ser molt generós perquè jo crec que aprofita molt per a aquesta crisi suposada i també real. Estic parlant de l'àlbum Los fucking 30. No hi ha millor manera d'evitar un drama que riure's d'un mateix? Totalmente. Totalmente, sí. Bueno, esto llegó como en este momento, ¿no? En el que yo hacía tiempo que quería hacer algo distinto. Yo suelo trabajar mucho temas muy autobiográficos. Y bueno, con los fucking 30 no eran historias cortas, como yo solía trabajar en una historia como más larga y quizás fue como un reto, ¿no? Para mí. Pero bueno, sigue siendo un poco pues eso, en el clave de humor y en reírse un poco de uno mismo. De huir un poco de todos esos convencionalismos que suponen que debes haber cumplido al cumplir 30 y que no cumples ni medio. Fa poc es va anunciar que l'antic Centre Excursionista de València es convertirà en el Centre Valencià d'Estudis i Conservació del Còmic, a més amb Álvaro Pons involucrat en el projecte, el primer, per cert, de titularitat pública d'Espanya que es dedicarà a l'arxiu i divulgació d'obres d'este tipus. Primer de tot, què et sembla esta iniciativa valenciana? Bueno, una pasada. Siempre ha habido mucha cultura de cómic, ¿no? En Valencia, pero últimamente, sobre todo con Álvaro,
yo veo que ha habido ahí un despertar y un movimiento bastante fuerte i súper contenta, la verdad és que sí. Hem estat xafardejant, Anna, el teu Instagram i hem trobat una llista de desitjos per a 2021. Com va? Es van complint o no es van complint? Más o menos. Siempre suelo hacer una tira de deseos, pero vamos, esos deseos están para romperlas. Algun d'ells et faria especial il·lusió que sí es complirà en 2021? Bueno, tenemos un fanzine apalabrado, Alfonso Casas y yo, que tenemos muy, muy buen rollo y la verdad es que me gustaría que pudiésemos hacerlo, la verdad. Anava a dir-te sayonara, Anna, que per cert, si sabies que eixa paraula en Terminator no està en cap moment i que va ser una inventiva de Constantino Romero. No sé si ho sabies, l'anècdota. Sí, me suena. Doncs fem servir l'única paraula que crec que domina en japonès, sayonara. Moltíssimes gràcies, Anna Oncina, per visitar-nos, per escoltar-nos així en Please Play i et seguim. Muchas gracias a vosotros por haberme invitado. Adeu. Adeu. Depèn. O la tardor o l'estació del nord. Tinc 3 opcions. Let's or not, Cuca Berenguer, una mesa. Una sèrie clàssica que voldries que tornara. Si considerem The Office una sèrie clàssica, voldria que tornara The Office. De quina cançó et saps la lletra de memòria? Agustín Pantoja, Amores Normales. Un llibre que sempre regales. Sempre regale còmics i un que he repetit diverses vegades seria Simon Hasselman, Hechizo Total. Sí, perquè l'arròs al forn està més bo. Aquesta setmana connectem amb una música de molts quirats, la cantant i compositora Maria Arnal. L'artista de Badalona forma, junt a Marcel Vallès, un dels projectes més interessants i emocionants del nostre entorn musical, per als quals encara no heu escoltat en directe les cançons del seu nou disc, Clamor. Vos recordem que el pròxim 3 de juliol estaran als concerts de Vivers de la ciutat de València. Prepareu-se per a aborronar-se, amics. Hola Maria, benvinguda a Please Play. Hola, què tal? Què tal, com estàs? Normalment els artistes publiquen un disc i després el presenten en concert, però vosaltres vau decidir fer-ho a l'inrevés. No sé si teníeu moltes ganes de veure les primeres reaccions i les cares de la gent després de tot aquest procés que ens estàs dient que ha sigut este Clamor. Sí, però també teníem bastant de vertigen aquí també, perquè per mi era molt important que una cosa és el disc, no? Que tu te l'escoltes allà on tu vulguis, de la manera que vulguis, però una altra és l'espectacle. I per mi és molt important que s'entengui que hi ha una intenció també escènica i visual. A mi particularment m'interessa que la singularitat que tenim a nivell musical la puguem també tenir en la resta d'expressions. Per al videoclip del vostre segon single, Ventura, vau comptar amb la companyia de dansa La Veronal. Jo et volia preguntar, perquè tens molta relació amb les arts escèniques, i et pregunte, quina relació tens, no sé si amb Marcos o amb La Veronal, amb la companyia? És una relació d'admiració o va un poc més enllà? Totalment. És enamorament. I de seguida ens vam entendre superbé i jo li vaig dir, mira, jo tinc aquestes idees de fer junts. I ella em va dir, jo vull fer un vídeo, m'encantaria fer-te un vídeo. Dic, joder, doncs clar, vinga, va, comencem a treballar. Crec molt en el seu discurs, estètic, crec que té una manera de treballar que vull estudiar-la, o sigui, m'ajuda molt a mi, saps, com a artista, a créixer, a inspirar-me, i m'encantaria tenir-lo a prop perquè crec que serà un dels grans artistes del país, sens dubte. És que és molt, molt, molt potent, i té encara molt recorregut. Però no és l'únic arrel valencià, perquè a l'inici del projecte Maria Arnal i Marcel Vallès sabem el ben important que va ser per Jimeno Botifarra com un referent, però
nosaltres volem posar també un altre nom així damunt sobre la taula, perquè Héctor Arnau, cantant de les Víctimes Civiles, també és molt amic teu. Com vos vau conèixer? Tot això comença amb un altre amic que encara és més amic i que és qui em va connectar amb tots, que és Marc Sempere Moya. I, de fet, ell va ser el primer que em va dir: Maria, has de cantar perquè cantes molt bé. I jo li deia: ja ho sé que canto bé, però a veure, hi ha molta gent que canta bé, no? I ell em va donar la confiança a tope. Jo en aquell moment ja estava fent classes de veu, escrivia cançons i tot plegat, però tenia molt poca confiança. I també, gràcies a ell, doncs, vam anar a veure el Pep Jimeno Botifarra. Des de la vostra postura anticapitalista, com vos resulta a vegades conviure amb la realitat o jugar baix les normes del mercat musical? Com es conviu i com es viu ara que ja porteu un temps en esta fórmula d'estar dins i alhora este posicionament? Tot i tenir un posicionament crític en certs aspectes, has de poder ser crític però no fonamentalista. Has de poder ser conscient però no pamfletari, saps? És a dir, les coses són complexes, les relacions són complexes, no? El plantejament polític que tinc respecte de la indústria i de la meva professió és, per un costat, que les ventrades mai siguin una nada d'olla, que el discurs artístic i conceptual del que m'encarrego pràcticament, vull dir, m'encarrego jo, doncs sigui un discurs que tingui aquesta base crítica, que no sigui pamfletari però que sigui complex, que no renunci a la part poètica i a la part estètica per aquesta lluita estúpida, que una cosa que és política o crítica no pot ser poètica o no pot ser bonica, no? Drets dels treballadors, tot plegat, doncs a tope. I després, òbviament, la lluita feminista amb la que em sento super identificada. Anem fent per capítols perquè si no tot de cop és complicat. Però també hi ha una dependència del nombre de seguidors, de visualitzacions, i s'ha convertit un poc tot això com en un parany per als grups. No sé si penses que es fan moltes trampes amb això o estàs còmode amb les trampes, convius des del teu racó conscient del que feu i amb això no vos compareu? Sabem que un cop entres a una multinacional hi ha unes dinàmiques que generen, no? I que ja passen, doncs, tal. Nosaltres, com que no estem en aquest punt, doncs, les xifres i tot plegat, doncs, són unes altres. Després hi ha també dinàmiques sobre quin és el valor, potser, o sigui, dinàmiques de negoci, diguem que en aquí doncs, també, com que tampoc no hi ha el superinterès, no sé com dir-ho, saps? Vull dir, de moment el que estem és, o almenys el que a mi m'interessa és treure vídeos amb els que cregui molt, per exemple, que m'agradin molt, treballar amb gent que admiro molt, i després les visualitzacions, doncs bé, és a vida, saps? O sigui, una persona d'aquí 20 anys la podrà veure, no? I ja està. El que és ben cert, Maria, és que heu viscut moments en poc més de 5 anys increïbles i concerts molt emocionants al llarg de la vostra carrera, com per exemple el que vau fer davant d'un quadre del Bosco. Si vos donaren l'oportunitat de repetir una experiència en qualsevol museu del món, ara per ara, quin quadre escolliries i quina cançó li dedicaries? Quina pregunta més xula. Doncs jo crec que, saps què m'agradaria molt? Un quadre de Rothko. I la cançó que li cantaria... Ara, saps quina li cantaria? Una versió, ¿vale? L'ombra de la luce de Battiato. L'he escoltat molt a la meva vida i m'inspira molt les seves lletres i la seva visió tan singular. M'agrada molt. Ara que no ens escolta, el bon rotllo entre Marcel i tu quan esteu junts en l'escenari és tal qual? O com descriuries la simbiosi artística? També és una relació que és necessària que vagi i torni? Com ho feu? Són persones molt diferents, però radical. O sigui, si no treballéssim junts, no crec que siguéssim molt amics, és veritat. O sigui, ens interessen coses molt diferents. Llavors això també fa que a nivell d'equip funcioni molt bé certes coses perquè són molt complementaris. El que sí has fet a quatre mans ha sigut el projecte sonor que has desenvolupat amb John Talabot per a la Bienal de Venècia. Conta'ns, què ens pots explicar d'aquest projecte sonor? Bueno, això va ser un encàrrec que em van trucar el 2019. Clar, fer una cançó per encàrrec és una cosa difícil. Jo en aquell moment em va motivar molt aquest projecte perquè té un plantejament molt multidisciplinari i realment és necessari saber que l'aire que respirem és tòxic. I el plantejament, que tenia doncs, una part més d'investigació cartogràfica, perquè és la Bienal d'Arquitectura, doncs també tenia tota una part més artística que em va semblar superinteressant i sobretot que la comissària, l'Olga Subirós, va confiar a tope en mi i això va ser genial. Llavors, en aquell moment necessitava ajuda, vaig demanar a Marcel i David, vam fer una mica, però clar, què passa? Que amb Clamor estàvem superocupats. I llavors amb el John Talabot ens portàvem molt bé i no havíem treballat
junts de veritat i va ser com, vale, va, comencem. Tu ja saps que la jungla d'internet està plena de faules i jo vull contrastar directament així, periodista i entrevistada i artista, 3 faules que he vist com 10, però vaig a contrastar 3 faules per a veure si les lleven d'internet. La primera d'elles, que les cançons de Maria Arnal i Mercè Vallès es van crear en una caravana amb plaques solars en la qual vas viure un temps. Cert o mentida? Cert! La segona, de xicoteta t'encantava jugar al bàsquet. Total, fins als 19 anys, no tan xicoteta. Ja de gran. I Sí. per últim, la tercera, un dels teus professors de cant va ser deixeble de la soprano Montserrat Caballé. No és un, és el El mestre. Jasmine Martorell. El deixeble. Per tant, podem dir que mitjançant ell alguna coseta ha arribat a tu, sents dins de tu un poc de Montserrat Caballé? El meu entrenament vocal és de líric. Totalment. Jo faig els exercicis de líric. Ara, el Jasmine, que és el meu professor, Jasmine Martorell, sempre em diu que sóc l'alumne que ha tingut més independent perquè mai he volgut fer repertori líric i sempre he fet el que m'ha donat la gana, que eren les cançons que volia cantar jo en el meu repertori. Però ara, últimament, estic pensant que he de fer algun tema líric, saps? Alguna cosa de lírica hauré de fer. Qui més ha tret profit d'eixa llibertat hem sigut nosaltres i estem gaudint-la amb este disc de Clamor amb Marcel Vallès i eixe disc a 6 mans, ho hem de recordar que ja ho has posat tu en valor. Moltíssimes gràcies, Maria Arnal. Moltes gràcies a tu, i això, ens veiem molt aviat, ens veiem a València, moltes ganes perquè sempre m'emociono molt cantant allà, el públic és el millor, és tan intens, és preciós, no, serà preciós. Tenim moltes ganes que arribi aquest 3 de juliol i estarem allà per a gaudir amb tu. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Una besadeta forta. Adéu. Adéu, una besadeta. I arriba el moment que potser no estaves esperant, però hi ha coses inevitables a la vida, com la meua secció. Comença Il·lustres Valencians! Il·lustre valencià d'avui és il·lustre no? Il·lustríssim. Redoble de tambors. Joaquín Sorolla! El pintor i artista gràfic va néixer a la ciutat de València al 1863 i amb tan sols 2 anyets va quedar orfe de pare i mare a causa d'una epidèmia, que això abans ens semblava com una cosa molt del passat, no? I veig estuperon. Total, que tant al Joaquim com a la seva germana Concha els van acollir la tia materna i el seu home. Ja des de xicotet van veure que Sorolla apuntava maneres en la pintura. Jo de xicoteta apuntava poc. Concretament intentava apuntar a l'orinal i tampoc m'eixia molt bé. Va estudiar a l'Escola Superior de Belles Arts Sant Carles de València. En esta escola va conèixer el seu amic Juan Antonio García, germà de la que després seria la seva millor amiga i gran amor de Sorolla, Clotilde García. Serà bonic això, per favor. Però, abans de convertir-se en el gran pintor d'èxit que tots coneixem, a Sorolla, com a mi en general en la vida, també el van rebutjar. Va acabar de formar-se, va començar a enviar les seues obres a exposicions i a concursos, com el 1881 a Madrid. Però van rebutjar les seues obres per no encaixar amb la temàtica històrica i dramàtica de l'exposició. Uns anys després va començar a replegar premis, com una medalla en l'Exposició Regional de València i la medalla de segona classe en l'Exposició Nacional gràcies a la seva obra 2 de maig. L'any 1885 se va anar a París, on va viure de prop la pintura impressionista, que, per cert, compte, Sorolla no era un pintor impressionista, com a vegades es sol dir, sinó luminista. De fet, el quadre impressionista que va fer després d'estar la primera vegada a París, El soterrar de Crist, va ser un fracàs absolut. Jo amb Sorolla empatitze molt. A París va començar a pintar a l'aire lliure, i això marcaria la resta de la seva obra artística. Va dominar amb maestria la llum i les escenes quotidianes paisatgístiques de la vida mediterrània. Amb el seu quadre Trista herència, va rebre el 1900 el Grand Prix en el certamen internacional de París, que suposa que era un premi important i no el programa de televisió. Encara que destaquen les seues obres paisatgístiques, Sorolla també pintava quadres amb denúncia social i retrats, com l'il·lustre Vicente Blasco Ibáñez. Després de molts viatges per Europa i centenar d'obres que li van donar un gran reconeixement internacional, va firmar un encàrrec per a la Hispanic Society of America, un total de 14 quadres murals que decorarien la biblioteca de la institució. Sorolla ja feia temps que es trobava malament, com li comentava la seva dona Clotilde en les seues
cartes, en correspondència. El 1920 estava pintant el retrat de la senyora Pérez de Ayala a Madrid quan va patir un atac d'hemiplegia. Va morir 3 anys després a la seva casa de Cercedilla, a Madrid. Es comenta que aquesta malaltia potser li va sorgir a causa de les pintures que s'utilitzaven en aquesta època, que no eren precisament inocues per a l'ésser humà. La història i obra de Joaquín Sorolla és molt interessant i vos convide a investigar-la i a gaudir d'ella, que pocs artistes com ell van saber representar també els nostres paisatges mediterranis i les costums de la nostra terra. Adeu! Què passa, Please Players? Jo sóc el coneixement d'Ofanosa. Quin nom més llarg, És que ja són ganes. Però bueno, tornem a lo que anàvem. La història es repeteix i jo vinc a donar-vos una masterclass amb les claus per a llegir el futur. Com quan Queen ho va petar i ara pareix que Maneskin va cap avant i sin frenos, o quan ha hagut una crisi i ¡qué sorpresa que n'hi ha hagut 10 més! ¿Quién me lo iba a decir? Però ara anem a veure coses més concretes. Mira, vosaltres sabeu que la Rosalía estava en el C. Tangana. I ara es suposa que està o en el Bad Bunny o en el Raúl Alejandro. Això jo ja no ho sé, aquesta feina la deixem als paparazzis, també t'ho dic. El cas és que això ja ha passat més voltes en la història, que una diva, una reina, com Cleopatra, estigui en un samarro important com Juli César. I espera't, que quan a este se'l carreguen se'n va amb l'enemic del fill de César, amb Marc Antoni. C. Tangana i Juli César són la mateixa persona que han cantat Tú me dejaste de querer. I això no és conya, està confirmadíssim per un estudi de la Universitat de Macasa. Què t'esperaves? Que anava a dir-ne una de veritat o què? Home, ja mos coneixem aquí, I aneu alerta, que una altra forma que tenim de llegir el futur és en les pandèmies i les epidèmies. Això que està en la boca de tots. Sabent-la de voltes que la humanitat ha passat per això i no mos preparem, és que això no pot ser. La mare que vaya, el pare que torna. No es va carregar la gripe espanyola a 50 milions de persones en 2 anys al segle passat, que Pot fer tanta, per a que nosaltres ara mos fem els locos i no invertim en sanitat pública lo suficient per si torna a passar algo paregut. No vaya a ser. És que estem apardalats, espècie intel·ligent serà sa tia, perquè nosaltres no. Ja te ho dic jo que no. I en conclusió, ja veu que no cal ser un gurú ni tindre una bola màgica per a previndre el futur. Si ho puc fer jo, ho pot fer qualsevol, que les coses es veuen vindre. Els humans no som tan imprevisibles. Així en aquesta masterclass mos serveix tant per a xipeos com per a cuidar-nos en salut. De categoria, saps? Ale, va, au! Vicent, Marco, et veig com que vas de negre, però un poc més curtet. Ja has fet el canvi d'armari? Sí, ja mànega curta, ja té les sandàlies, tots els pantalons curts de l'armari, i me n'ha donat Eugenio que necessita canviar de vestuari, És una molt bona proposta en estos dies que estem canviant de sobte climatològicament, però ara que ho dius, estava pensant que és també bon moment per comprar roba de proximitat i pensar en dissenyadores i dissenyadors valencians, que a més alguns han passat per així pel programa. Així és, per exemple, Adrián Salvador Candela, d'Estudio Savage, un dels responsables, va passar també per el programa. Per exemple, o si tens una boda aquest estiu, a més de la mascareta d'estil, que jo sé que en tens alguna que t'he vist, un barret de Beto García també podries posar. Cert, i no ha passat per el programa, però esperem que passe un dissenyador que ja és un referent, a vestir fins i tot a la reina Letícia, és Juan Vidal, d'Elda, i que, bé, està molt consolidat. Per això no entra en el top 5 d'avui. Top 5 joves dissenyadors de moda valencians emergents. En el top 5, Quique Vidal, als seus 24 anys en la seva marca Becomly, ha triomfat entre tota la modernor de Madrid. Sabates fetes en Elx, uns vestits molt vaporosos i tons pastel, és la seva característica, i jo crec que podria reinventar molt bé el vestit de fallera. A més, Eugenio té una cosa que vos uneix, i és que son pare també és inventor. Ai, mira, doncs ara jo no el tenia fitxat, però ara ja em cau bé. El top 4, Anaïs Bossel, té nom francès, però està dissenyadora i fotògrafa valenciana, vestit amb les seues creacions a algunes de les divas més importants, com Dua Lipa o com Kylie Minogue. De fet, els seus vestits de punt, sempre inspirats en pel·lícules de cult, han arribat fins i tot al videoclip d'Ed Sheeran, Beautiful People.
En el top 3, Mario Salafranca, este jove de la Vall d'Uixó, a més de mascaretes i tocats, fa uns vestits per a bodes espectaculars. De fet, fins i tot la valenciana Sandra Cervera ha lluït les seues creacions en televisió. I atenta, Eugenio, perquè si tens algun compromís aquest estiu, també fa vestits d'home. Jo crec que estic per animar-me. No tinc cap compromís, però vaig a veure si em conviden i així, mira, Lluís Palmito. El top 2, Domingo Lázaro, nascut en el 94 en Alacant, va pegar el gran esclafit en el 2017 quan la gran diva del pop Lady Gaga va lluir un vestit seu en Coachella. La veritat és que són uns vestits molt atrevits, però que les hem vist en Drag Race, a Milena Smith i fins i tot a l'Ali Espósito. I en el top 1... Pepa Salazar va ser triada en aquesta famosa llista de Forbes en 2017 entre els dissenyadors més influents d'Europa, menys de 30, i aleshores ha triomfat moltíssim, perquè a banda de molts premis ha fet col·leccions per a Nike o per a Tous i ha vestit algunes de les més grans com Aitana, com a Nati Peluso, com a Úrsula Corberó i fins i tot Rosalía llueix la seva roba en el videoclip Juro que. És que esta dissenyadora treballa amb totes les grans i a més has dit dos noms que hem de recordar estaran al Festival Luce de Benicàssim, Aitana 10 de juliol i Nati Peluso 30 de juliol. Així que mira, aprofitem per a fer agenda, tot i que no li llevarem el treball a Celia. Moltíssimes gràcies, Vicent Marco. Hola a totes, soc Rubén Serrano, periodista i escriptor, i aquí vinc amb les meues recomanacions fortíssimes. La primera és Señoras que se empotraron hace mucho y Maricones de antaño, dos llibres que ens diuen el que ningú ens diu ni a classe ni a casa, que és que Lorca era gay i que a Virginia Woolf també li agradaven les dones, perquè les persones LGTBI+, som i són literatura, hem estat sempre a la història i les nostres vides són referents, malgrat que la ultradreta vulga borrar-nos. Referents trans a banda de Veneno, la pel·lícula Tomboy i la sèrie Pose. I ara vaig amb la segona recomanació perquè jo sé que te has gozado lo más grande de les sèries Elite i Euphoria. Així que et porte Generation d'HBO, una sèrie d'adolescents dels Estats Units que parla de la bisexualitat, del silenci dels pares, de què suposa ser una xica lesbiana migrant, de l'autoestima i sobretot el que fa és trencar les normes socials dins de la classe, perquè anem de modernets, però verdaderament quan veiem a un xic amb un crop top ens posem les mans al cap i també quan veiem a una xica amb pluma, així que prou d'assetjament escolar. I ara et porte la tercera recomanació. M'he guardat el millor per al final? Evidentment que sí. Vinc a parlar-vos de House of Varietats, un espai LGTBI+, contracultural, al barri del Carme de València. Què podeu trobar? Sala de cinema, sala per fer tallers, música en directe, artistes drags, una showroom per dissenyadors locals, vamos, la fantasia màxima. Perquè veure RuPaul està genial, però també cal recolzar a les drags dels nostres barris que lluiten per aquests espais de vida, de resistència i de purpurina. Ja obert les seues portes i estic més que segur que ens veurem per allí. Així que jo sí que m'encomaneu vosaltres i un bes amunt. En la secció de pantalles d'esta setmana tenim un dels curtmetratgistes més reconeguts del nostre cine. Sundance, Cannes, Berlín, Sant Sebastià ha guanyat en els festivals més importants del món. Té tants guardons, més de 200, que s'ha hagut de comprar un traster portàtil per a guardar-los. Gràcies a curtmetratges com El ataque de los robots de Nebulosa 5 i Protopartículas, l'il·licita Gemma García Ibarra ha creat un estil que mescla costumisme espanyol, comèdia i ciència-ficció molt accessible. Endavant, entrevista. Faig pel·lícules de ciència-ficció domèstica amb actors no professionals a Elx i, quan les circumstàncies són favorables, en cel·luloide. El que jo busque crec que és més fàcil de trobar en no professionals. Què és el que jo busque? Jo busque un cert naturalisme, un cert costumbrisme, però a la mateixa vegada una certa tensió, que la persona que està davant la càmera no és un professional perquè està una miqueta nerviosa, perquè no acaba de dir-ho bé. Aquestes coses donen una tensió que a mi m'agrada molt i que posa les meves pel·lícules en una línia que està enmig de la ficció i el documental.
una persona del cinema espanyol coneguda em va descriure pormenoritzadament un vídeo que va ser famós que mostrava un encontre sexual entre una vedette murciana i un monarca espanyol. Me'l va descriure amb pèls i senyals. Una de les raons més importants per a dir que una idea és una bona idea és que per a fer-la realitat no cal un pressupost molt elevat. El experimento fue casi un éxito. Apreté los botones en el orden correcto y gradué la intensidad de ondas como me enseñaron. En les meues pel·lícules és fundamental el treball de Leonor Díaz en el disseny de producció, que és la direcció d'art i tot el vestuari. Totes les coses que surten a les cases és una part molt important de l'atmosfera que vull aconseguir i de com són les meves pel·lícules. La mosquitera, d'Agustí Vila, que em sembla que va passar una miqueta desapercebuda quan es va estrenar i a mi em sembla una obra mestra. I la meva pel·lícula favorita del cinema espanyol, que és Mamá es boba, de Santiago Lorenzo. Aquesta pregunta és molt fàcil. Bloodborne, incontables hores, la meitat disfrutant i l'altra meitat patint. Al centre d'ells, el Palmeral i la Dama, un nom molt il·licità. No deixeu de demanar els Zeppelines. Al barri de Carrús, Los Cazadores, un altre clàssic. Recomane anar els dimecres a la nit, que hi ha un 2x1. I a Santa Pola, el bar Cantinflas, que es diu així perquè l'home que el va obrir portava un bigot i algú li va dir que es pareixia a Cantinflas i el va decorar un munt de fotos de Cantinflas. Cap dubte de que hi ha vida extraterrestre i també cap dubte de que mai la podrem contactar perquè l'univers és molt gran i el temps que necessitaria l'espècie humana per arribar a un altre planeta és molt més temps que el que ha necessitat per a fer-se Homo sapiens. Així que estem destinats a viure en soledat perpetua amb nosaltres com els extraterrestres. Si sou d'aixes persones que no abandonen Netflix ni per anar al bany, jo crec que heu d'apostar per la diversitat de moviments i per l'agenda cultural, sobretot, que ens fa la nostra companya Cèlia Cerezo. Benvinguda, endavant. Què ens contes i què ens traus esta setmana? Allò que has dit és una veritat com un temple i estic de categoria i si voleu anar a poc podeu optar pel Festival Cinema Jove d'enguany, que és del 18 al 26 de juny amb totes les seccions oficials, com si ja no n'hi haguera pandèmia. Què t'ha paregut, Ruth? No hi ha pandèmia, inclús el que hi haurà, i el que és per a mi més sorprenent són moltes pel·lis valencianes, com per exemple d'algunes cineastes, com per exemple Alba Just, o el curtmetratge Onís Paula Usero, que a més li donen el premi Un futur de cinema. El que no entenc és quan s'han fet aquestes pel·lis i aquests curtmetratges, però hi ha molt a veure. Hi ha 8 websèries, 50 curtmetratges, 9 llargmetratges escollits d'entre 200. Quan s'han fet aquestes pel·lis i sèries? No ho sabem quan. També hi ha clàssics d'anime, històries d'instituts. El cinema jove és massa per la carabassa, sí. Però si voleu teatre, i si tu, Eugenio, vols teatre, ara ve esta segona proposta. Benvinguts, welcome to the Two Ladies or Not Two Ladies World Tour. Núria Pérez i Josep Zapater, que és una parella musical i també d'actors que de nou ens encisen als escenaris amb Two Ladies or Not Two Ladies. Ho he dit ahir en una pitjat del Camp de Túria, Two Ladies. Si vos fa goig, prepareu ja la muda de teatre i aneu demà, divendres, al Teatre Arnitges d'Alacant. Que a més és dir que aneu a veure a l'últim premi de l'Audiovisual Valencià que van guanyar en la categoria de música original per una de les guanyadores de les pel·lis que més premis em van emportar, que és Coses a fer abans de morir. I què més, Cèlia? Ai, esta tercera proposta li incidirà molt a la nostra drag queen Choriza May, perquè fins al 26 de juny al Teatre Municipal de Benicàssim tenim l'oportunitat de veure l'exposició sobre l'escena queer barcelonina d'Isaac Flores i es diu Identitats Vàlides. La veritat és que això de tindre una exposició a Castelló, jo no conec personalment molt la Choriza May, però jo crec que li para lluny, no? Perquè no crec que estiga per allà. Sí, si no està disposada a fer-se PCRs i quarantena no podrà anar, però atents, també he de dir-vos que Isaac Flores paga la pena vindre. Choriza ha guanyat l'edició d'aneu dels Premis Joves Fotògrafes de Catalunya. Jo, personalment, no me la perdria. I mira,
tampoc em perdria esta quarta proposta, Eugenio. Un concert de Ferran Palau i Los Manises el 19 de juny al Centre de les Cigarreres d'Alacant. Tu, si vols, mira, ves a Alacant, que jo aniré este diumenge als directes de Castelló per conèixer un grup que m'encisa i que fa un parell d'anys que ja no les he vist. The Crab Apples i també Rocket DJ. Open your mind if you can open your eyes. Tu sabies que la cantant de Crab Apples estudia periodisme a la meva facultat? I també feu pràctiques on jo vaig fer pràctiques? Alguna relació valenciana sabia jo que teníem per així. No eres l'única, no és l'única. Moltíssimes gràcies. Hi ha molts gràcies. valencians allà. Exacte, és que som confluència. Moltes gràcies, Celia Cerezo, per esta agenda i aquestes 4-5 cosetes que tenim per fer este cap de setmana. Adeu, hasta la pròxima. La veritat és el nom del debut en solitari del convidat qui visita i ens ajuda a tancar el programa d'esta setmana. El benidormer Àlex Blat, cantant principal i compositor del grup Tardor, qui passa d'ací un minut a estar amb nosaltres per avançar-nos totalment en exclusiva un dels primers temes d'eixe nou àlbum que ja vos avance jo, es mou entre el pop i el folk. I ja el tenim així, Àlex Blat, benvingut. Moltes gràcies, Eugenio. Què tal, com estàs? Primer de tot, per als fans i per a les fans de Tardor. Tardor continua viu abans que comencem amb esta xicoteta entrevista i el teu directe, que ningú pensa que vos heu separat. No, per a res. Tardor està més viu que mai, diria jo. Estem en un moment dolç, a pesar de tot. Ens trobem en un molt bon moment i esta aventura en solitari és en paral·lel al grup i no té res a veure amb la seva fi. Àlex, quan sorgís la idea de fer un disc en solitari, un disc pel teu compte? Sorgeix en ple confinament, en el moment en què no podem assajar junts, en què no podem fer música junts. Jo, com tinc els instruments a casa, segueix tocant, segueix practicant i segueix component, que no era una cosa que tenia pensada, però que sí que es dona, al final es dona i és Cesc, precisament, el bateria de Tardor, que du el segell Primera d'Hivern, qui em proposa, Àlex, ja que has fet unes cançons, per què no les converteixes en disc? I estrenes un senzill, el primer senzill Declaració d'Intencions, que conta una història d'una mare soltera i treballadora. Cançons, si són bones, millor. No sé si vas triar també esta cançó com a senzill per la temàtica, per la qüestió. Tenies clar des de l'inici que este seria el primer senzill? Sí, tenia molt clar. Esta és una de les cançons, i tu que també has compost cançons, ho saps, de vegades fas una cançó que dius esta ha de tindre una rellevància o ha de ser, diguem, un dels estandards del treball, no? I a més hi ha cançons que costa més de fer, que has de pensar-les més, que has de treballar més, i altres cançons que deixen quasi d'una bafarada, no? I esta és un d'aquests casos. Declaració d'Intencions és una lletra que vaig escriure molt ràpid, una melodia que vaig treure molt ràpid, però que al mateix temps sabia que seria de les cançons més potents del disc. I tenia clar, perquè veia que era com un resum perfecte de l'essència del concepte narratiu del disc, que primer que obriria el disc i després que possiblement seria el primer llançament. Era una cosa que està decidida fins i tot abans que estigueren compostes les altres cançons, no? Anem a parlar de 3 cosetes així molt ràpid que no tenen res a veure amb la música. Primer de tot, ens han dit que t'agrada molt el cinema francès. Així ràpid recomanes una pel·li però sense pensar. Uau, doncs mira, una que he vist diverses voltes perquè és una comèdia francesa que em va agradar molt, és Los nombres de l'amor, i és una comèdia amorosa que em va agradar perquè té una narrativa molt particular dins del que és la comèdia francesa, no? És una història d'amor i bueno, té un personatge femení que és molt autèntic i molt poderós i a mi personalment em va agradar moltíssim. El que a tu t'agrada, Àlex, també són els arrossos i defens una altra connexió amb mi familiar, la presència del pimentó a la paella. Ràpidament, defensa aquesta presència perquè jo estic d'acord. Però ja no només del pimentó, pebrera, com li diuen al meu poble, sinó de molts ingredients que en la zona de València, l'Horta, diguem, i la Ribera tenen censurats absolutament perquè estan acostumats a la paella que es fa tradicionalment als seus pobles,
però que si vas una miqueta més cap al sud, no. Una vegada arribes ja a la zona del Zira Carcaixent, ja te trobes les pilotetes, te trobes la pebrera. Si vas un poc més al sud, ja comença a trobar fins i tot altres ingredients, no? En el meu poble, que és Benidorm, es gasten els cigrons, que això és com un sacrilegi, però realment és molt fàcil d'entendre. Allí no n'hi ha garrofó i, per tant, es busca un ingredient que a nivell de textura i de sabor puga ser similar, no? Doncs Alex Blat ha triat l'estratègia d'estrenar la cançó que dona títol a aquest disc de debut en Please Play. La veritat, moltíssimes gràcies, Àlex. Escoltem La veritat. Ha sigut un plaer tindre't i t'envio una besada i espero veure't cara a cara pronte. Moltes gràcies, Eugenio. Una abraçada. Adeu. Adeu. La veritat és que no sé on s'amaga la felicitat. Jo diria que té forma d'objecte quotidià, però nosaltres sempre hem dit que volem fer coses grans, que confusa és la veritat. La veritat és que no m'entusiasma competir sense parar. Vull que cregues que guanyar està sobrevalorat, però jo sempre he sigut un competidor nat, una contradicció, això és la veritat. Quan ix dels pulmons i no passa pel cap, quan cante jo i no la dignitat, quan parle de tu i somric sense entrellat, si et convida a plorar, això és la veritat. La veritat és que el talent pot fer-te perdre la humilitat, i un excés d'humilitat el talent pot sepultar. Que difícil, que cansat, l'equilibri on està. No sé on està, això és la veritat. Quan ix dels pulmons i no passa pel cap, quan cante jo i no la dignitat, quan parle de tu i somric sense entrellat, si et convida a plorar, això és la veritat. Quan ix dels pulmons i no passa pel cap, quan cante jo i no la dignitat, quan parle de tu i somric sense entrellat, si em fa tremolar, això és la veritat. Això és la veritat. Gràcies per subscriure-vos-hi als nostres canals de Twitch i YouTube. Nosaltres seguim pujant bogeries i més contingut cultural i jove a les xarxes d'Instagram i Twitter. Fins d'ací uns dies en este nou programa, Sopeu Bollit.